Sudah mix sama sosok ini, setelah terus. Bon dia a tothom, sí, anem circulant, moltíssimes gràcies. Gràcies. Com, com? Més pantada? No, no, és pantada, no, però jo el sentia i no veia on estava la mesa. Bon dia. Bon dia. Bon dia, endavant. Comien passant tots, sí. Sisplau, moltíssimes gràcies. Bon dia. Bon dia i bona hora.